l'activitat se desenvoluparà no només als pobles d'interior de costa, sinó també als pobles d'interior. Fonamentalment perquè volem trencar en aquesta dinàmica que pareix que només aquesta província a l'estiu pugui rebre gent al turisme de sol i platja, que vingui gent a les nostres platges. També molta gent ens coneix per als nostres paratges d'interior, coneix el món rural, coneix el patrimoni natural i cultural que tenim a l'interior de la província i, per tant, també tota aquesta gent que ens visita mereix que d'alguna manera tindre una oferta cultural i d'oci digna, significativa i que li faci a Benidorm el poder tornar al nostre territori.